Hola, soc la Cèlia. Des de l'AIE us voldrem recomanar l'autora Annie Ernaux, recentment premiada amb el Nobel de Literatura. La seva obra està editada en català per Angle Editorial i en castellà per Cabaret Voltaire, Tusquets i alguna coseta per KRK. Quasi tothom coincideix a recomanar als anys com la primera obra amb la qual endinsar-se dins del món d'Annie Ernaux, i és a partir de la qual ha rebut més reconeixement a nivell de crítica i de públic. Imagino que és perquè és l'obra més global, i és que l'obra d'Annie Ernaux és molt autobiogràfica, es concentra molt en capítols molt específics de la seva vida, i aquest, en canvi, és un relat familiar. És un relat familiar que esdevé un relat social, d'una època, d'un moment, d'un col·lectiu. I suposo que és per això per el qual és indicat començar per aquesta obra. El seu estil diríem que seria el de l'escriptura del jo, i és que ella es mou amb molta comoditat entre la ficció i l'autobiografia, però establint sempre una distància. Ella vol marcar molt clarament l'ella, que seria la protagonista, i el jo, que és l'escriptora. Tant és així que ella, amb el seu llibre Memòria de filla, expressa molt clarament i diu: jo vull parlar com si jo estigués darrere una porta i sentís parlar de mi a l'altra banda d'aquella porta. És aquella distància la que vull aconseguir. I de fet l'aconsegueix, no? I diu específicament: no aplanaré res, no construeixo un personatge de ficció, sinó que deconstrueixo la noia que he estat. És una narrativa en la qual ella no se'n dona vergonya del que explica d'ella mateixa. Ella diu: per què me n'hauria d'avergonyir? En el moment en què jo ho escric són només notes, no esdevé un llibre. Quan esdevingui un llibre haurà passat molt de temps. És una narrativa sense floritures, sense ironia, sense escarni, perquè ni es culpabilitza ni s'exculpa, i senzillament explica, exposa uns fets. Què té de bo i per què abarca un públic tan ampli, especialment femení, perquè clar, explica successos que li han passat a ella com a dona, no com a escriptora. Què té de bo? Que et pot parlar d'un avortament que va patir, del seu matrimoni, del seu alliberament sexual, d'una passió molt profunda que va viure. I en el cas, per exemple, d'aquest llibre de Pura passió, ella diu: jo vull explicar una cosa que a mi m'ha passat, que potser a vosaltres us ha passat o us passarà, i és una cosa que passa, que és normal, que l'hem de viure amb normalitat. Llavors, m'agradaria llegir-vos un fragment d'aquest llibre justament, de Pura passió, perquè el trobo molt interessant la reflexió que ella fa després al final de tot. I diu així, a veure, un moment, permeteu les ulleres. He descobert de què podem ser capaços, és a dir, de tot. Desitjos sublims o mortals, absència de dignitat, creences i comportaments que em semblaven disbarats en els altres mentre no era jo mateixa qui hi recorria. Sense saber-ho, ell m'ha arrelat més al món. Si és que són febleses humanes, però són febleses o no són febleses? Al final, diu: quan era petita creia que el luxe eren els abrics de pells, els vestits llargs i les viles davant del mar. Més tard vaig pensar que era fer una vida intel·lectual. Ara em sembla que també és poder viure una passió per un home o per una dona. Sí, sabem que hem trigat vora un mes a fer això, però potser hem aconseguit afegir-vos una miqueta més de curiositat sobre aquesta autora. Gràcies.